M'agradaria dedicar-vos unes paraules. Que t'estimo molt, que estic molt agraït d'estar amb tu. Me'n recordo molt d'ella. Mama, t'estimo! Quan la vaig fer de menester, me va ajudar. Un petó, t'estimo. A la teva germana, al teu avi, a les amigues, a la parella, aquest Sant Jordi podràs enviar-los un missatge d'amor d'una manera ben original. Els creupidos portaran una rosa de xocolata i el missatge que tu hagis gravat dins la furgoneta de l'amor a la direcció que ens diguis. Aquests diners aniran destinats a projectes de Creu Roja Joventut. Per només 10 euros, el creupido portarà una rosa de xocolata i el missatge gravat a qui tu ens diguis. Informa de com gravar aquest missatge al 972 27 22 22 o a olot@creuroja.org. Aquest Sant Jordi, l'amor picarà a la teva porta.